Pel temps fixat! Però què em passa? No pot ser això! Com pot ser que em superi el cacarot? Un moment! I això va pel cor petit! Ei, ho has vist? És invencible, el Goku! Sí que ho és. Cabró! Tens força, però m'impressionaria més si sabessis com utilitzar-la. Soc membre d'una raça de guerrers d'elit! No permetré que un desgraciat qualsevol em deixi en ridícul! Molt aviat m'estaràs suplicant que et mati! Napa, fes servir el cap! No et deixis provocar d'aquesta manera, que no veus que encara li dones avantatge? Calma't i pensa! Tens raó. Gràcies, Vegeta. Haig de mantenir el cap fred. Tros de totxo aixelebrat, encara m'emprenyarà a mi.